Bona tarda a tots. Trec això, eh? Bona tarda a tots. Avui, bueno, primer de tot, excusar la presència del Lluís Deulofeu, que és el president de la Fundació Cellnex, que per qüestions de salut no ha pogut ser aquí, havia de ser aquí. Ens acompanya en lloc seu l'Àngels, que és la directora de la Fundació Cellnex, que serà la que ens explicarà una miqueta què és Cellnex, què és la Fundació i el perquè de tot plegat. Avui volem explicar, o sigui, no gaire res de consolidat, però sí una iniciativa que, a mesura que l'hem anat treballant durant aquest últim any, potser ja més d'un any i tot, pensem que pot ser una iniciativa que serveixi per desenvolupar una miqueta més aquesta nostra comarca que tant ho necessita. El Berguedà, de Berga a Porreig, quasi bé tocant a Bas, hi han 14 o 15 nuclis industrials ex-colònies tèxtils. 15. I Porreig, d'aquestes 15, en té 7. Són nuclis que durant molts anys, potser durant més de 50 anys, segur, van donar vida a tots els seus pobles, van donar vida a la seva comarca i van donar vida a tot el país. Van ser motor econòmic i social del país, no només econòmic, sinó també social i cultural. I això encara hi és. Aquestes estructures que es van generar en el seu moment perquè fossin motor de país, encara les tenim aquí. Però les tenim i moltes vegades no les coneixem, moltes vegades no les utilitzem, moltes vegades no som conscients del que això significa que tinguem, que tenim aquí a la comarca. Són uns espais que els hem de tornar a aprendre a que tinguin un rendiment econòmic i social per la comarca i pel país. I aquesta és la pretensió i és un dels leitmotivs d'aquest petit projecte o aquest projecte que estem intentant tirar endavant. Fa més d'un any, i casualment, o per una casualitat d'aquestes, vam coincidir amb l'Àngels i el Lluís, amb l'Ajuntament de Porreig i Cellnex, i ens vam com entendre de seguida, ens vam com mig enamorar. Vam explicar, ells ens van explicar que la Fundació Cellnex tenia com a objectiu ajudar al desenvolupament de zones, sobretot rurals, de zones que tenien mancança sobretot de comunicacions, de telecomunicacions, d'eines per poder-se desenvolupar de la mateixa manera que ho poden fer a l'àrea metropolitana, Barcelona, etc. Des de l'Ajuntament de Porreig els vam voler explicar que nosaltres teníem una passió, Porreig i el Berguedà, amb una cosa que es deia excolònies tèxtils, una cosa que es deia patrimoni, i que era absolutament necessari que tots hi poséssim de la nostra part perquè això tornés a estar viu, perquè això tornés a estar... Ara ja m'estic enrotllant molt, però ja ho sé. Però és així. Ens va semblar a tots dos que podríem generar alguna cosa que valgués la pena a la comarca. No ja només a Porreig, sinó a la comarca. Per què? Doncs perquè si no entenem que aquesta col·laboració, se'n diu pública o privada, se'n diu jo sóc aquí i tinc això, i jo sóc aquí i tinc això altre, i si unim forces poder ens farem grans, si no és així no ens en sortirem. Repeteixo, el Berguedà, des de Berga fins aquí, 15 colònies tèxtils que en moltes ocasions cauen a trossos, s'estan fent malbé,
Costa molt de treballar-hi, costa molt de fer-hi alguna cosa, i per moltes raons, per qüestions econòmiques, també per qüestions administratives, per qüestions legals. Per exemple, hi ha una cosa que es diu Pla Director de les Colònies, que encotilla completament aquestes infraestructures per poder-hi fer o perquè es puguin desenvolupar. Hi ha tot un seguit d'elements que encotillen, i per això es necessita que entre tots desencotillem tot això. Si no ho fem, si nosaltres al Berguedà no ens creiem que això ha de ser així, tot això, tot aquest patrimoni, aquest ric patrimoni que tenim, pot ser que d'aquí uns anys no hi sigui. Pot ser que d'aquí uns anys o s'hagi ensorrat o s'hagi hagut d'ensorrar o no serveixi per res, i que siguin encara més una càrrega pels municipis que en tenen. També us preguntareu per què Porreig, per què cal ponts? Doncs mira, perquè va ser casualitat. Però hi ha un element que és cabdal amb el tema de què haguem començat a treballar amb Cal Pons. Cal Pons, en el seu moment, crec que va ser una de les últimes colònies que va, de les últimes empreses tèxtils que va fer fallida. En aquell moment, des del món, des de l'Ajuntament que hi havia en aquell moment, es va entendre que el patrimoni que significava o el patrimoni que es tenia a Porreig amb aquesta colònia era realment impressionant. La Torre de l'Amo, la Torre Vella, l'església, el magatzem del Batan i les Cardes, i va fer l'aposta de comprar o d'adquirir, o de no sé com va anar, perquè jo no hi era, però d'adquirir aquesta colònia. Per tant, aquests edificis que són emblemàtics, la Torre de l'Amo, la Torre Nova, és única per les seves característiques i per les pintures que hi ha a dins, els frescos, no n'hi ha lloc més, no hi ha cap més torre. L'església és, ja en diuen, la Catedral del Llobregat, és l'única església que des del Vaticà es va permetre que hi hagués una cripta, que hi hagués una cripta on hi han enterrats els propietaris. Però bé, el fet de que l'Ajuntament adquirís aquests edificis i siguin públics també facilita molt el fet d'entendre's amb qualsevol projecte, amb qualsevol projecte que vingui d'on vingui. O sigui, això vol dir que l'administració, en aquest cas l'administració local, com que té ganes de que això es mantingui, de que això prevalgui, de que torni a ser motor, l'administració local posarà totes les eines a qui sigui perquè aquest projecte incipient que ja fa un any que anem parlant, però segueix sent incipient, tiri endavant. Evidentment que no serà fàcil, evidentment que no és cosa d'un mes, no és cosa d'un any, és una cosa que tot el Berguedà, tots, bueno, primer el municipi de Porreig, després tot el Berguedà i per extensió tota la vegueria central i potser el país, ens hem de creure. També hi ha un altre element importantíssim i que pot ajudar o ha d'ajudar a que aquest projecte tiri endavant. És el fet de que la colònia Pons, tot el conjunt de la colònia Pons, és un vecin, és bé cultural d'interès nacional. Aquí a Catalunya, de vecins, de béns culturals d'interès nacional, només n'hi ha tres en l'àmbit de les colònies industrials. Una és la colònia Güell, l'altra és la colònia de Borgunyà, i la tercera, des de fa dos anys o dos anys i mig, és Cal Pons. Per tant, és un altre element que pot jugar a favor de Cal Pons, de Porreig i del Berguedà, el fet de que les administracions supramunicipals, i parlo de Diputació, parlo de la Generalitat, parlo del Departament de Patrimoni, del Departament de Cultura, parlo del Consell Comarcal, parlo d'Europa, doncs penso que han de tenir la visió suficient com per dir que això val la pena, que aquí s'ha de donar suport a les iniciatives que surtin. Això pel que fa al tema patrimoni. Pel que fa al tema més
econòmic, més pragmàtic, més logístic. Evidentment, el Berguedà té moltes necessitats, o sigui, el Berguedà, que va ser motor de país, va passar de la nit al dia o en pocs anys a ser una comarca subsidiada, i evidentment necessita de revulsius, de motors que tornin a activar de la comarca, i n'hi han molts. Un dels exemples és el polígon industrial d'Olvan, que ara sembla que s'ha ficat a fil a l'agulla perquè es pugui desenvolupar. Això ha de ser motor de comarca, però tenim aquest altre actiu, que és el patrimoni industrial, aquests nuclis que han de permetre ser una altra de les potes del desenvolupament del Berguedà. Per què no es va fer en el seu moment això? No ho sabem. Potser perquè no es va tenir la visió suficient com per fer-ho, però jo sempre poso d'exemple, i és perquè potser és el que més he llegit o he conegut, és la conca del Ruhr d'Alemanya. Quan va fer fallida tota la indústria del ferro de la conca del Ruhr, van tenir la visió política suficient com per apostar perquè tota aquella riquesa que hi havia i que se n'hagués anat a terra, se n'hagués anat a l'aigua, reconvertir-la. I ara crec que hi ha com uns 400 punts arreu de tota la conca del Ruhr que formen part d'un conjunt turístic, industrial, econòmic, d'innovació, gastronòmic, que fa, és l'enveja de tot. També hi ha altres exemples, i fa 2 anys, o potser més, Josep, que sí, 2 anys i mig, sí, va ser el setembre del 2019, vam anar a Anglaterra, a Derwent Valley, a veure una experiència semblant. Una conca tèxtil, de l'exindústria tèxtil, on es va fer una reconversió en el seu moment i va passar a ser això, un altre motor de la... No, allà no es diuen comarques, es diu una altra cosa, però un altre motor del territori. I el que ens va sorprendre és que tot aquell muntatge, tot allò, ho van fer amb 3 punts que tenien, Comfort Mills, Derby i un altre nucli que ara ja no recordo. I immediatament ens vam mirar amb el Josep i amb l'Ivan, i ens vam mirar i vam dir, hòstia, però si allà amb 20 quilòmetres en tenim 15. O sigui, com no ens podem plantejar o com no ens podem il·lusionar en fer una cosa així aquí al Berguedà, amb tot això que tenim. I aquí estem, o sigui, amb aquest plantejament, amb aquesta idea, doncs hem encetat un procés, un projecte que esperem que tiri endavant. Aquí què necessitem? I després ja al final de tot, ja us en parlaré, necessitem la implicació de tothom. Necessitem la implicació de les administracions locals, de les supramunicipals, Consell Comarcal, Generalitat, Diputació, etc. Però també necessitem la implicació del territori. Si això el territori ho vol, tirarà endavant. Si això el teixit econòmic del territori creu que és necessari un projecte d'aquestes característiques, tirarà endavant. Si no, no valdrà la pena que ens hi posem. Una mica també ara d'això us en parlarà l'Àngels, i també d'una altra cosa que ja s'ha començat amb alguna acció que us l'explicarà. Jo ja no m'enrotllo més, dono la paraula a l'Àngels i després ja tancaré a l'acte. Gràcies. Bona tarda a tots. I gràcies per estar aquí i acompanyar-nos en aquesta jornada que hem organitzat amb molta il·lusió amb l'Ajuntament de Puig-reig. Bueno, ho ha comentat, no? El Josep Maria, ha sigut fortuït, realment ha sigut un tema fortuït que hem aterrat aquí a Puig-reig. I a mi m'agradaria que les casualitats neixen, però neixen per alguna cosa, aquestes casualitats, i que aquesta casualitat es converteixi en una realitat. I aquesta realitat no ve perquè vingui la Fundació Cellnex aquí i muntem un projecte, ve perquè els que esteu aquí escoltant i els que no heu pogut venir vulgueu que aquesta realitat sigui realitat i que ens recolzeu en aquests projectes o ens ajudeu a recolzar en algun altre tipus de projectes per dinamitzar el territori.
Deixeu-me que us expliqui molt breument Cellnex. Jo no sé si el coneixeu, alguns veu estar... És la nostra segona intervenció, la primera la va fer el Lluís amb la Càmera de Comerç del Berguedà, que vam organitzar una xerrada i us va explicar una miqueta la història de Cellnex. Jo no m'estendré gaire. Cellnex és un operador d'infraestructures de telecomunicacions que donem serveis a telefonia, a cors espacials, i que vam néixer, com pot ser avui això, vam néixer d'una empresa catalana que va anar creixent, es va convertir en espanyola i ara som una empresa internacional que opera en 12 països. Vull dir que les coses, si es treballen, si creuen, som una empresa amb molts valors i una gran cultura col·laborativa. Jo porto més de 20 anys treballant a Cellnex i aquí també està l'Enric, que representa Cellnex, que m'ha acompanyat i que després estarem encantats de respondre totes les preguntes que vulgueu fer-nos. Fa més de 20 anys que jo estic a Cellnex i fa escaig un any ens vam dir per què no extenem més la nostra cultura de responsabilitat social corporativa i la fem complementària a través de la Fundació Cellnex, i vaig tenir el plaer de poder formar part d'aquesta fundació i ser la directora de la fundació. Quin és l'objectiu? Si la nostra empresa és una empresa tecnològica basada en les telecomunicacions, l'objectiu de la fundació és contribuir a la reducció de l'escletxa digital, social i territorial a través de la tecnologia, a través de la connectivitat. I com diem sempre nosaltres, aquesta connectivitat no serveix de res si no és efectiva, si no és significativa, si no la utilitzem per algun mitjà. No? Llavors aquest és l'objectiu bàsic de la fundació. Què fem? La despleguem en quatre pilars molt bàsics. Uns és el que estem aquí, no? Volem fer programes conjunts amb els territoris, amb els diferents territoris. Nosaltres volem començar a Catalunya, la nostra empresa va néixer a Catalunya, és una empresa catalana, i el nostre objectiu és Catalunya i Espanya i després internacional. I volem donar exemple de que un projecte pot néixer aquí i es pot fer internacional. Llavors, què pretenem amb aquests projectes propis? Pretenem que primer arribi la connectivitat. Aquí sabeu, ho hem parlat, la connectivitat no hi arriba i volem que hi arribi. On farem que arribi? En aquest cas, a Calpons, ja us ho ha explicat el Josep Maria, però amb aquesta connectivitat hem de fer alguna cosa, perquè si arriba i ja està, marxem, Cellnex ha posat la connectivitat, sortirem als diaris, mira que bé, ha contribuït. No, hem de fer alguna cosa, que és el que ara us demanaré i us explicaré. Això són programes propis, on nosaltres, com a Cellnex, tenim un paper tractor important, però ens hem d'acompanyar del teixit del territori, en el sentit més ampli, tant l'administració pública com les empreses que estem allà. Després desenvolupem projectes conjunts, això vol dir amb aliança amb altres companyies. La fundació va néixer al juliol i vull que veieu que ja des del juliol no som una fundació que el que veies a parlar i a explicar Cellnex Foundation, sinó que és una fundació que passet a passet fem coses petites, però per nosaltres significatives i que són un pilot per projectes més importants. Llavors vam llançar també un programa conjunt amb un partner que és d'innovació social i hem llançat una crida a startups d'innovació social que el seu eix és la tecnologia. I estem accelerant a tres startups, ja vam escollir tres startups que estan enfocades a això, a disminuir l'escletxa digital, social i territorial. Una és en l'àmbit de les capacitacions digitals, és una cosa molt curiosa, que és a través de, ara no ho diré ben català, un gallinero, no? Un galliner, com el podem sensoritzar i controlar, i això ajudarà a la gent del territori a saber programar i amb IoT, no? Que és l'internet de les coses, no? I estem accelerant aquesta startup perquè faci una prova de concepte i això ens serveixi com un instrument per arribar als territoris i oferir aquesta solució. També estem amb una empresa de l'àmbit més social, amb unes startups, que el que fa és, a través de la realitat augmentada, disminuir l'angoixa dels nens abans d'una operació.
els nens que estem fora, que no viuen a la capital, doncs abans d'afrontar-se doncs a una operació, els que no poden baixar, els hi expliquen doncs en què consisteix l'operació, un quiròfan en realitat augmentada. Doncs estem millorant la solució que tenen utilitzant doncs la innovació de Cellnex i la tecnologia. I una tercera, el que és una plataforma de pel món rural, pels petits micropobles que tenim a Catalunya, per fer transferència de coneixement i transferència d'informació. Ha sigut un pilot, ens està funcionant molt bé, les startups estan desenvolupant i perquè veieu, llancem aquest any una altra crida a startups i estem pensant si també introduir l'àmbit de la sostenibilitat, a més de l'àmbit social. Després tenim un programa que tenim aquí molt important des de voluntariat, perquè creiem que si nosaltres hem de fer coses com a fundació hem de donar exemple, i com hem de donar exemple? A través dels nostres treballadors. Si els nostres treballadors no estan implicats i no creuen que podem millorar aquesta societat, ja pot anar la fundació dient coses i no està dintre de l'ADN de la fundació. I tenim uns programes, hem desenvolupat uns programes que ja estan, van començar aquí, a Barcelona, i ara ja estan estesos a altres països, que són doncs, acompanyar adolescents vulnerables, amb pocs recursos, a que continuen estudiant. Nosaltres els ajudem a preparar un currículum, els ajudem, els acompanyem perquè no deixin d'estudiar, millorem el seu currículum a través de conferències, vull dir, és una realitat també, no? És algo que hem fet i que estem estenent. I la quarta pot és doncs, a petites entitats que estan d'acord amb els nostres estatuts, doncs els ajudem. Aquí sí que hi ha una quantia econòmica que els ajudi a tirar endavant el seu projecte, però que sigui afín al nostre. I, per exemple, doncs us poso un exemple, és que ja hem insertat a gent vulnerable, gent que ha vingut immigrant, en els nostres emplaçaments a fer unes feines de neteja a través d'una altra fundació, els hem format i estan treballant. Vull dir, petites coses però van sortint i també doncs, creiem que els nens i nenes amb, ara li diem, capacitats diferents, gens doncs, també d'un entorn poc econòmicament vulnerable, els acostem a la natura, els hi expliquem la natura, el canvi climàtic, i perquè és, per nosaltres és un aspecte molt important dintre de la companyia. Nosaltres operem, si algú ens coneix, a centres per tota la muntanya, i nosaltres dintre del nostre ADN també està protegir la biodiversitat on operen els centres de Cellnex. Això vull dir que estem fent coses, que no, les paraules se les endú el vent, i en aquest cas no són paraules que s'endú el vent, sinó que estem fent activitat i volem fer-la aquí. I el primer exemple de lo que estem fent aquí és que, bueno, un dia parlant amb el Josep Maria i, bueno, pensant amb el Lluís i amb l'equip de Cellnex i amb l'Enric, vam dir què podem fer aquí perquè creguin, la gent d'aquí realment ens cregui que volem dinamitzar el territori. I, bueno, també va ser algo fortuit, vam parlar de la capacitació digital, que és molt important i que el talent no se'n vagi, no? Que comentàvem ara, que el talent que tenim aquí no marxi i formar talent aquí perquè es quedi i ens dinamitzi la comarca. Doncs hem organitzat uns campaments d'estiu, ja, o sigui, ara només falta que els nens de la comarca vinguin i espero que en això ens ajudeu també. Hem organitzat uns campaments d'estiu que conjuntament amb Fundesplai, que té l'alberg aquí a Cal Pons, que li hem dit pues, preparat pel futur, no? Són de codificació, ara què demanen les companyies? A tot arreu, no només les tecnològiques, sinó totes les companyies de tots els sectors demanen que estiguis preparat en competències, habilitats digitals, pues, de programació. Llavors hem organitzat, estem organitzant, ja les tenim maquetades, ja tenim un follet i tot, uns primers campaments d'estius d'aquí, de Cal Pons, de codificació, de creativitat, perquè és algo que les empreses veiem que la innovació, la creativitat, que els nens tinguin la ment oberta, que sàpiguen orar, parlar en públic, és molt important transmetre coneixements i també diversió, perquè si no diran, bueno, a veure, on les envieu? Estar tot el dia allà sentats a l'ordinador? No. També doncs és al matí, a la tarda tenim diversió, els caps de setmana aventura. Això ja està, ja ho tenim maquetat, ja ho tenim en marxa
i això és algo que subvenciona, patrocina la Fundació Cellnex aquest any i que volem repetir, no volem que això sigui, mira, han vingut, que bé i ja està, sinó que volem que arreli, no? Perquè creiem que és important. Llavors, surten a un preu molt econòmic, 15 dies, aquí hi ha informació, després us ho explico, són per nens entre 9 i 12 anys, tenim 50 places, i la primera quinzena i la segona quinzena per nens i nenes de 13 a 15, i també tenim 50 places. Hem subvencionat, amb la qual cosa el preu que surt creiem que amb ajuts que pugui aportar també potser empreses, si és que vulgueu alguna, i l'Ajuntament propi són 600 euros per 15 dies, tot el dia, i que t'estàs preparant pel futur. Això és perquè veieu que venim aquí amb un propòsit i això ja està en marxa, però això és el petit embrió. Ara hem de treballar amb vosaltres, i és la crida que us deia, hem de veure que és rica la comarca d'aquí. Nosaltres hem fet un estudi, vam fer un estudi per veure quina riquesa té, no? Quina riquesa perdura, no? I hem vist que hi ha sectors que funcionen i que bueno, tenim el sector de la fusta, tenim el sector de l'alimentació, ens queden reductes textils, no els hem de deixar, el sector alimentici. Què hem de fer? Què volem fer? Què volem treballar amb vosaltres? Pues volem treballar amb vosaltres a identificar què es pot fer. Si podem fer un hub d'innovació amb temes alimenticis, de la fusta, que les empreses vinguin aquí, que siguem referents amb algú al territori. Què podem fer? Podem fer també un hub de formació en capacitacions digitals? Sí, podem. En què? El que volem és despertar en vosaltres, evidentment, aquest interès. Si no hi ha aquest interès, doncs nosaltres sols, hi haureu sentit el Lluís parlar, i després nosaltres no venim a donar diners, no venim a donar diners, venim a ajudar, a contribuir a aflorar aquesta riquesa i que sigui sostenible per si mateixa. No té sentit, no, és que no tindria raó de ser. I què espereu? Què esperem? No? Que primer que us il·lusioni el projecte, que el primer projecte ens ajudeu a que funcioni, que és aquests campaments d'estiu, i que quan ara us fem una crida, que realment aquelles empreses que creieu realment que podem fer alguna cosa al territori, ens dibuixem, no ens ajudeu, dibuixem entre tots, i bona administració també, evidentment, dibuixem què volem ser, i anem a perillo, no? Com diuen, anem, perquè nosaltres realment considerem que es poden fer moltes coses. Hem parlat de molts exemples, nosaltres també hem vist, sabem que s'estan fent coses arreu de Catalunya, diferents hubs, hem vist el que funciona i el que no funciona, hem vist altres experiències, però el que és el denominador comú i que hem vist on ha fallat en algun altre projecte és que darrere la comarca no volia, o sigui, venia nosaltres amb una idea, nosaltres no podem anar amb una idea perquè nosaltres no ens quedarem com a fundació, us quedareu vosaltres, amb la qual les idees han de néixer de vosaltres, nosaltres us podem ajudar a dibuixar-les, a construir-les i a dinamitzar-les inicialment, però ha de ser algo que realment us identifiqui i creieu vosaltres. Jo no m'estenc més perquè jo podria parlar també hores i hores, no? Ho sap, a mi m'encanta, estic il·lusionada, m'encanta la meva feina, m'encanta aquest projecte, crec que té molt de sentit, i dèiem de si hi havia preguntes, dubtes, i havíem dit de fer-ho de manera més informal, no? Aquí al costat, i tant l'Enric com jo estem ara a la vostra disposició. I a través de l'alcalde el que farem és aquesta crida, no? Aquesta crida de dir, bueno, dels que heu estat aquí o dels que no heu pogut estar però sabeu que estarien interessats, formem equips de treball i comencem a pensar i a dibuixar en paral·lel, i que veieu una realitat. Una realitat és que aquests campaments estan pensats per la gent del Berguedà, no ens agradaria omplir, o sigui, nosaltres els farem. No, els farem, ja tenim el compromís de que els volem fer, ja tenim els proveïdors, ho tenim tot, i volem que sigui els nens i nenes i joves del Berguedà. No ens agradaria que gent de fora, amb la qual cosa necessitem pues, que ens ajudeu a que siguin un èxit, no? I que jo crec que siguin diferencials i que l'any que ve els puguem muntar millorant i que en parlin d'aquests campaments, no? Al final, que corri la veu i puguem fer-los, no de campaments, no? Que puguem fer una activitat extraescolar que perduri, estem, no? a la casa de l'amo o a algun lloc que vosaltres dieu, no? Volem quedar-nos aquí, no? Llavors, pues, jo per mi
ja podem passar, si vols, Josep Maria, a tancar. Bé, ja ho heu sentit, això és l'embrió. Creiem que el següent pas ja passa per, en algun moment, fer una crida a tothom qui li il·lusioni poder treballar amb aquest projecte, que ha d'anar més enllà d'aquestes colònies, ja va dir l'Àngels, de pensar que de fet aquesta feina, aquesta petita feina s'ha començat a fer i fa ja temps amb un grup de Porreig. Inicialment ja es va fer uns plantejaments, es va fer una sessió per començar a parlar del tema, però bé, això no ha de ser només de Porreig, sinó que ha de ser de tot el Berguedà. Ara, quan acabem, aquí al local del Queda't, que està aquí al costat, una mica cap aquí darrere, hi ha una mica de pica-pica i una mica de veure per si us voleu quedar, ens faria gràcia, i no sé, ens podeu demanar el que sigui i fer les suggerències o les observacions que cregueu. Val? Però repeteixo, si això penso que és l'única solució que té Calpons i totes les colònies, el fet de que alguna cosa s'hi cogui, alguna cosa s'hi mogui, si no, bé, d'aquí 50 anys no existiran. Però ho hem de fer entre tots, o sigui, si ens ho creiem, si creiem que si la comarca creu que pot ser motor de la comarca, si el patrimoni industrial pot ser motor de la comarca, doncs endavant, i qui tingui interès o li faci il·lusió treballar-hi, aquí estarem. Ja està, res més, ens veiem aquí al costat. Ara, si voleu començar a anar-hi amb la premsa, si ens vol fer alguna pregunta, ho fem aquí, que serà com potser com més fàcil, i bé, ens veiem aquí al costat. Gràcies per haver vingut, escampeu una mica el que s'ha dit aquí i anem parlant, segur que anirem parlant. Val? Gràcies per haver vingut. Aquí els folletos que sí. Tenen informació. Va, som. Bé, avui s'ha vingut a presentar una iniciativa, una idea que va sorgir fa aproximadament un any, potser una miqueta més. Casualment vam contactar amb membres de Celnex i concretament amb el Lluís del Glofeu i l'Àngels. Lluís és el director, el president, perdó, de la Fundació, i l'Àngels la directora. I vam començar a parlar del que podrien arribar a ser les colònies industrials aquí al Berguedà, perquè ells, un dels seus objectius, ja ho ha explicat molt bé l'Àngels, era doncs, el posar eines o proporcionar eines al món rural, a llocs on potser n'estàvem una mica mancats, i ens vam entendre. Ens vam entendre, vull dir que ens vam caure bé des del primer moment, i jo vaig començar a parlar de la colònia Pons amb molt d'entusiasme, perquè la realitat és que sí que m'entusiasma molt el que tenim, i d'aquí va sorgir la idea doncs, de que ells comencessin a treballar d'alguna manera o altra a la comarca. Avui que hem presentat no hi ha cap projecte concret, evidentment, perquè això és del que estem parlant, si tot va bé, és d'una cosa grossa. El Lluís sempre diu... jo aquest projecte, aquesta iniciativa, vull que funcioni i ficarem totes les eines perquè funcioni, perquè ha de ser l'embrió de moltes d'altres. I quan diu això vol dir ha de ser l'embrió d'aquí al Llobregat, de les colònies tèxtils que tenim de Berga-Porreig, però també ha de ser un model replicable a altres zones del seu àmbit d'influència. I quan dic això, vull dir, ho ha explicat l'Àngels, crec, ells ja estan presents a França, al Regne Unit, a Polònia, a molts països, per tant, tenen aquest model, vol que funcioni perquè sigui replicable a altres territoris. Això que hem explicat i que ha explicat avui el tema aquest de les estades o de les colònies d'estiu de programació de software, doncs és la punta de llança, és la primera acció concreta
per les possibilitats que hi ha en aquest moment a Cal Pons es podia fer. S'està acabant el projecte de remodelació, la segona fase de la Torre Nova, que ha quedat molt maqueta, a dins ja s'hi podrà fer coses i per tant estem preparant aquestes colònies a dins la Torre Nova de Cal Pons. Ahir mateix concretament vam tenir els tècnics de Celnex ja fent el replanteig de les instal·lacions de comunicacions que hi ha d'haver des de l'església i l'alberg fins a la Torre Nova per tal de que aquestes estades tecnològiques que necessiten de molt bones comunicacions hi siguin. Vam venir a fer el replanteig i en breu, quan ja hi hagi l'obra acabada de la Torre Nova, ja no hi hagi l'empresa treballant, entrarà a Celnex a fer tot aquest muntatge tecnològic per tal que això sigui possible. Què vol dir que és un embrió? Que això és el començament. Que si això funciona, doncs aquesta tecnologia, aquesta possibilitat de tenir comunicacions bones, s'han d'anar eixamplant a tota la colònia Pons, a tot Porreig, que malauradament tenim un dèficit de comunicacions molt important i entenem que s'ha d'escampar a tot el Berguedà. I quan dic això, i em consta que ja hi ha jo diria que és un avantprojecte perquè el Berguedà pugui ser doncs un dels primers punts on hi hagi cobertura 5G al territori. Bé, entenem que si anem treballant en aquesta direcció, això serà possible tard o d'hora, i aquest és l'objectiu, i l'objectiu bàsic, l'he dit i el repeteixo, necessitem que tot aquest patrimoni que tenim, que pot ser la desgràcia dels municipis per la despesa que suposa, pel que pot arribar a suposar si no es pot tirar endavant, a reconvertir-ho en una oportunitat de motor, de ser motor, de generar economia, de generar models socials, potser diferents dels que tenim ara, però que sigui possible. Aquest és l'objectiu. Amb un tema principalment ara en aquest moment, no? Que és aquestes colònies. Sí, en aquest moment això és el que ja està com decidit, ja s'està preparant, vull dir, ja està tota l'estructura muntada i això és la realitat que tindrem en aquest moment. A partir d'aquí què hem de fer? Hem de buscar aquest equip que lideri això, perquè això és evident que això no ho puc liderar ni jo com a alcalde de Porreig ni una empresa perquè vingui, o sigui, bienvenido Mr. Marshall, això va passar fa molts anys, però ara no toca ni és possible, però sí que pensem que perquè això pugui tirar endavant el que hi ha d'haver és un grup de gent del territori i també de fora, però sobretot del territori, que pensi i pugui arribar a decidir què volem ser i com podem aprofitar aquesta oportunitat que ens ha arribat, perquè això no deixa de ser una oportunitat, no és una seguretat, però sí que és una oportunitat de que algú que té possibilitat d'aportar alguna cosa de molt valor al territori, el tinguem aquí, el tinguem al costat, li vingui de gust venir-nos a explicar, li vingui de gust treballar-hi, li vingui de gust fer. Ho hem d'entendre com una oportunitat i així ho hem entès i per això estem aquí explicant això i ho explicarem les vegades que faci falta i treballarem els dies, mesos i anys que faci falta. Nosaltres hem vingut aquí per explicar un projecte que és un embrió, que volem que sigui realitat i que sigui realitat gràcies al treball conjunt de l'administració i de tota la xarxa empresarial del Berguedà. Nosaltres som una fundació que té com a objectiu contribuir a reduir l'escletxa digital, social i territorial. I què hem de fer, no? No només hem de fer que arribi la connectivitat al territori, sinó que aquesta connectivitat ha de tenir un ús, ha de ser significativa, ha de ser efectiva. Llavors, hem dissenyat com a primer projecte per agafar cos i que la comarca entengui que necessita gent formada i capacitada, uns campaments d'estius on l'objecte principal, el cor d'aquests campaments, són les competències digitals, la programació, perquè és el futur, no? Campament és anem cap al futur i el que volem fer és que el talent de la comarca es quedi la comarca
i que no hagi de sortir fora de la comarca a buscar feina. És una petita activitat que ha de ser l'inici de tota una activació econòmica i social i digital de la comarca. Exactament a què es refereix, perquè estem parlant d'unes colònies d'estiu, no? Sí, estem parlant d'unes colònies d'estiu. Per què? Perquè actualment què necessiten les empreses? Necessiten gent formada amb competències digitals, però això no, des de la base hem de començar a treballar-ho, no hem d'esperar arribar a la universitat, i no tothom arriba a la universitat, no hem d'esperar a les FP, ho hem de treballar ja des de les escoles, perquè si no despertem aquest interès per la digitalització, per les competències digitals, els propis nens i nenes no escolliran aquestes carreres tècniques. Per això hem cregut que uns campaments d'estiu que abarquen des dels 9 anys fins al 15, crec que és l'ecosistema fonamental i important per despertar aquest interès. Despertem aquest interès i aquestes nens i nenes es segueixen desenvolupant en aquesta matèria. No té sentit esperar-nos al batxillerat. Ja han escollit a batxillerat, si és que alguns van a batxillerat, o no podem esperar-nos a l'FP. És una cosa que hem de treballar. S'ha de treballar de base i s'ha d'ajuntar amb aspectes lúdics, que és el que complementa. La codificació pot semblar potser no del tot divertida, ho hem juntat amb el lleure i sobretot també amb la creativitat. Creiem que és molt important despertar, obrir la ment als nens i nenes en aquestes edats tan tempranes, no? tan primerenques, a l'igual que a l'oratòria, no? Perquè han de saber combinar el que programen i dissenyen amb saber-ho explicar. Jo crec que són uns campaments d'estiu molt complets que estem preparant aquests nens i nenes pel futur, no? Aquest futur que ja no és tan futur, sinó que creiem que ja és un present. Però vostès parlen de la implicació del territori. Quina és l'implicació? O sigui, aquí els professors han de ser d'aquí, els nens han de ser d'aquí? Els nens han de ser d'aquí, els nens han de ser de la comarca, el que volem és que siguin nens i nenes de la comarca, i també els formadors, els educadors han d'aprendre aquestes competències digitals, i també estem treballant en que els monitors, els educadors que acompanyaran aquests i nenes de la comarca, desenvolupar-los en competències digitals, perquè ens hem de quedar aquí, s'ha de quedar al territori, com bé dius. Quins dies són les colònies? Les colònies és tot el mes de juliol, en dues quinzenes, una primera quinzena per nens i nenes d'entre 9 i 12 i la segona quinzena entre 13 i 15. Ho hem separat per edats perquè considerem que és molt important la manera d'explicar els continguts entre 9 i 12 és molt diferent a després la onada més adolescents, que és 13 i 15, per això s'ha dissenyat d'aquesta manera. No? I què fareu a l'espai de les colònies? L'espai on es faran les colònies, les estades, diguéssim, què fareu abans que vinguin aquestes estades? Què cal fer en aquestes colònies? Què cal fer? Cal fer és explicar el projecte. Jo crec que és important, ara comentava, que la gent del territori moltes vegades pensem que envia la gent. La solució és, si necessitem uns campaments, anar a buscar-los fora, anar a l'estranger o anar fora de la comarca. El que volem primer és explicar que no és necessari marxar de la comarca per tenir uns campaments interessants per als nens i nenes d'aquí, que els poden fer aquí, i llavors aquest és el primer pas, que ho entenguin escoles i pares i mares, i després captar aquests nens i que vinguin, s'ho passin bé, aprenguin i ho puguem repetir any rere any. Però entenc que suposo que el que volia dir el Marc, sí, és a veure, vostès, a veure què és el que han de fer perquè es puguin fer aquests... Què hem de fer? Primer de tot, el que hem de fer és que hi hagi connectivitat, perquè, per exemple, a Cal Pons no tenim una bona connectivitat per poder connectar-nos a 50 ordinadors en aquest cas, i que es puguin baixar continguts dels núvols. Necessitem que arribi connectivitat i que aquesta connectivitat sigui suficient. Necessitem adequar espais, necessitem dotar, en aquest cas hem pensat que és la casa de l'amo, de taules, d'ordinadors, de llocs de treball, i això és fonamental, és la part fonamental que hem de fer. Primer connectivitat i després adequar els locals, i tercer la comunicació, com estava comentant abans. Però també vostès han demanat la implicació de les empreses. Per descomptat, nosaltres que necessitem que les empreses també entenguin, perquè això és, que entenguin no només els campaments, sinó que entenguin
que aquest és un projecte i que darrere d'aquest projecte vindran altres, perquè què volem fer? Si el nostre focus és dinamitzar i capacitar la gent del territori, què podem fer? Doncs podem fer un hub i que vingui tota la gent de la comarca i fora de la comarca a formar-se. Necessitem que les empreses entenguin i ens impulsin aquest projecte, perquè sense elles aquest projecte no té sentit. Nosaltres com a companyia no estarem aquí permanentment. Els que es queden és la gent del territori, les comarques i l'administració pública, amb la qual cosa els estem demanant que ens diguin: tirem endavant el projecte i creiem que podem fer més projectes amb vosaltres. Pues, parlàvem de hub d'innovació en competències digital, com pot ser hubs associat a lo que aquesta comarca és rica. Aquesta comarca té riquesa, continua tenint riquesa, no? En vectors, com hem parlat, pues, de la fusta, en vector alimentari, en vector textil, amb la ramaderia. No m'agradaria deixar-me més sectors, però hi ha riquesa, no? I hem de construir amb tots allò que ens farà diferencials i que ens torni a reactivar el territori. Per fer tot això que cal fer abans que arribin les estades, de quina inversió estem parlant? Bueno, la veritat és que la connectivitat té un import significatiu. Podem parlar de dues xifres. A mi tampoc no m'agrada donar aquesta... Això és important, la connectivitat no és algo que sigui... És necessària i nosaltres l'impulsarem. I després, dissenyar un projecte com aquest, amb un contingut tan específic en codificació, creativitat, oratòria, en gent coneguda, té un import significatiu. Estem parlant d'unes colònies que en un entorn habitual, si les posessis en altre entorn, estaríem parlant d'unes colònies d'unes 1.500 euros la quinzena, perquè són molt completes. Ens estraiem de que no estem a Cal Ponts, no? Perquè em comentaven, és que Cal Ponts sembla que no vagis a un lloc, tu això no ho poses a Cal Ponts, ho poses a York, a UK, o ho poses a, no sé, a alguna fora de Porreig, tindrien això, perquè tampoc, també ho he dit, és molt important els idiomes, no? I aquestes campaments d'estiu, l'idioma vehicular fora de lo que és la codificació, els educadors serà l'idioma a l'anglès, que creiem que també, bueno, és l'idioma dels negocis i que tots ens hem d'esforçar per entendre'l i parlar-lo el millor possible. Em referia a quina inversió heu de fer vosaltres per adaptar. Bueno, és que no m'agradaria parlar d'imports econòmics, però ja et dic, som més aviat de dos xifres. Hem de posar racks, hem de fer connectivitat, ha d'arribar la fibra, o sigui, hem de fer tot el desplegament de la connectivitat. I tot això entenc que ho fa Cellnex. Cellnex Foundation. I el que demanàveu ara, diguéssim, a les empreses i tal, és que s'assumin també en aquest projecte, o que hi ha de cara a propers projectes? De cara a propers projectes. Nosaltres el que fem és aquest projecte, el fem nosaltres, ho hem dit, ho fem nosaltres. El que necessitem és que ens ajudin al pla de comunicació, la dinamització. Aquest projecte és l'inici, el nostre és l'embrió. El que necessitem és que això és un campament d'estiu que dura un mes, però hem de fer coses que durin al llarg al llarg del temps, no? Per això els hi demanem la implicació. Nosaltres el cost de la infraestructura de la connectivitat el patrocina la Fundació Cellnex, i igual que una part dels campaments, et deia l'import perquè és significatiu, i una part el subvencionarà la Fundació, i el que volem és fer altres activitats, que això no es quedi en uns campaments d'estiu i ja està, sinó que fem altres, com altres hubs d'innovació, que no vull dir noms, d'altres comarques que estan funcionant amb altres temàtiques o amb el que és ric la comarca. Hem d'identificar la riquesa de la comarca i explotar-la, i utilitzar la tecnologia com un mitjà, no? La digitalització, no hem d'oblidar que, i també el benestar social, econòmic, és tot un conjunt de vectors que hem d'unificar per construir junts el que volem que sigui la comarca. En definitiva, aquesta infraestructura que vostès construiran, això servirà també... Això es quedarà per la comarca. Això es quedarà a la comarca. Això s'utilitzarà per aquests campaments d'estiu i estarà per ús de la comarca, perquè allà puguem dinamitzar el que us comentava, construïm, per això cridava, construïm entre tots què volem fer, no? Que volem construir allà. Doncs un hub en capacitacions digitals, la connectivitat ja la tenim. Ara necessitem la capa, no? Amb què? Amb quines capacitacions? Per quin col·lectiu? A on l'adreçarem? Això nosaltres, com a Cellnex Foundation, com la Fundació
tècnics tenim idees, però ha de ser el territori que ha de voler-ho fer. No, aquesta connectivitat es queda aquí al territori i serà el que volem, és el que us deia, que sigui significativa i efectiva, perquè connectivitat ja en tindrem al juny, però amb això la comarca es quedarà igual. Haurem passat, haurem posat la connectivitat, doncs la gent tindrà millor wifi, sí, però amb això no fem ric a la comarca. Bé, però el que vull dir és que, per exemple, ara en aquests moments hi ha problemes de borreig, per tant, de connectivitat. Aquests milloraran i, per tant, es demana això, que la gent de Porreig s'impliqui? No, no es demana que la gent de Porreig s'impliqui a millorar la connectivitat de Porreig. Nosaltres millorem la connectivitat de l'entorn de Calpons. Aquí no necessitem la implicació de la gent. Com es comentava, la connectivitat arriba, la tindrem, però el que hem de fer és que les empreses i l'administració pública, amb aquesta connectivitat, dissenyem alguna cosa en l'entorn d'innovació, en l'entorn econòmic, amb qualsevol altre vector, perquè sigui efectiva, perquè no es quedi només en que tinguem millor connectivitat, com comentaves, no ens servirà de res, si no posem aquesta capa de solucions tecnològiques, aquesta capa d'idea, aquest disseny de projectes.